La Diputació de Barcelona és una institució de govern local que impulsa el progrés i el benestar dels ciutadans del seu àmbit territorial. La Diputació de Barcelona treballa per garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població de la demarcació. És per això que caminem fermament cap a l'Smart Region, una comunitat de ciutats intel·ligents on tecnologia i ciutadans seran els impulsors del canvi. La Diputació de Barcelona, a través del projecte Smart Region, ajuda a vertebrar el territori a través de les noves tecnologies. La nostra funció, el nostre mandat, en el projecte Connectem, va dedicat a fer possible que a través de les noves tecnologies es millori la qualitat de vida de la nostra ciutadania. Des dels pobles més petits fins a les ciutats més grans, la connexió a través de la teleassistència, l'enllaç de la fibra òptica a través de les nostres carreteres i múltiples projectes com poden ser també la modernització dels polígons industrials fan que sigui possible que a través de projectes tan emblemàtics com l'Smart Region aconseguim arribar a tota la ciutadania. Aquest és el nostre objectiu principal i com a Diputació de Barcelona sempre estarem al costat de la tecnologia, però sobretot dels ciutadans. L'Smart Region s'assenta sobre l'ús intensiu de les TIC, promovent nous models d'organització més sostenibles, eficients i transversals a tot el territori. Noves formes de relació entre l'administració i la ciutadania més transparent, més participativa, més propera i personalitzada als ciutadans. La Diputació de Barcelona veu en la Smart Region una realitat creixent que millorarà les relacions entre els ciutadans. Bé, la Diputació de Barcelona és una administració supramunicipal i, per tant, les activitats que es fan des de la Diputació estan encapçalades per la feina de coordinar als municipis de la demarcació i per una segona feina que és convertir la demarcació de Barcelona en Smart Region en la seva totalitat, en els seus 311 municipis. Per fer aquesta feina tenim la via d'assessorar els ajuntaments, però la via molt més important d'una plataforma urbana intel·ligent que permet que molts ajuntaments aboquin dades, recullin dades, les utilitzin amb quina voluntat? Doncs amb la voluntat específica d'aconseguir amb les tecnologies facilitar la vida als ciutadans. No és altra la idea que té la Diputació que donar aquesta eficiència, aquesta participació, aquesta sostenibilitat a partir de les ciutats intel·ligents i a partir de la regió i de la demarcació intel·ligent. La demarcació de Barcelona avança cap a una Smart Region amb el suport econòmic, tècnic i material a projectes Smart municipals mitjançant el catàleg de serveis de la Diputació. La Diputació de Barcelona ofereix als seus municipis una plataforma urbana per a la gestió integral de la informació i la presa de decisions amb una visió holística de la ciutat. Aquesta plataforma, basada en Sentilo i desenvolupada amb components de codi obert, és capaç de rebre, emmagatzemar i processar dades de diferents fonts d'informació, interconnectant-les de tal manera que permeti que qualsevol ciutat pugui tenir tots els avantatges d'una Smart City. Aquesta solució permet la compartició i rèplica de solucions entre municipis, l'intercanvi de coneixement i l'optimització de recursos. Diverses ciutats de la demarcació de Barcelona han posat en marxa sistemes d'eficiència en àmbits de l'energia i la gestió de l'aigua, la recollida d'escombraries, sistemes d'aparcament intel·ligent, zones de càrrega elèctrica i gestió de trànsit. Mitjançant les dades obertes es promou l'accés de la informació als ciutadans i a les empreses, se'n facilita l'explotació i es promou la creació de nous serveis innovadors per crear noves oportunitats de negoci i serveis. Una Smart City millora la qualitat de vida dels ciutadans de manera transversal, com el servei de teleassistència, la resposta més immediata a les urgències de la gent gran amb discapacitat o dependència. La Diputació, a través del portal MuniApps, facilita l'accés a tot un catàleg d'apps d'àmbit local promogudes per ajuntaments o particulars que posen a l'abast del ciutadà eines tan útils com la nova aplicació d'itineraris pels parcs naturals que complementa la sèrie d'apps específiques de cada parc.
o l'aplicació mòbil de biblioteques, que permet a l'usuari saber en tot moment quines biblioteques o bibliobusos de la xarxa té més a prop i les activitats que s'hi ofereixen. O el GIA, l'aplicació informàtica que facilita als ajuntaments la gestió de la informació de les activitats econòmiques i dels establiments del municipi. L'estratègia Smart Region s'emmarca dins del Pla de Mandat de la Diputació de Barcelona, d'acord amb l'Agència Digital Catalana 2020 i el Pacte Nacional per a una Societat Digital, amb l'objectiu de garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població de la demarcació i la qualitat de vida de les persones.